Bon vespre a tothom i benvinguts i benvingudes a aquesta nova sessió de preestrena d'una pel·lícula de l'Albert Serra. Fa 3 anys estàvem aquí amb Lluís XIV i Jean-Pierre Léaud per l'estrena de la mort de Lluís XIV. 3 anys després ja és la tercera pel·lícula que l'Albert i la Montse doncs, preestrenen a la Filmoteca i és un plaer que això s'hagi convertit en un hàbit, en una rutina i en un plaer, doncs, com a mínim per part nostra. Passo en primer lloc la paraula a la Montse, productora de la pel·lícula i fins i tot actriu també. Sí. Molt bona nit a tothom, encara està entrant gent. Jo aprofito només per dir 4 tonteries perquè l'Albert ja presentarà molt bé la pel·lícula. No són tonteries, és donar les gràcies realment a la gent que ens ha ajudat i que fa possible que puguem continuar fent pel·lícules com aquesta. En primer lloc a la Filmoteca, a la Generalitat, a la Televisió, a tot l'equip que està aquí al fons i no els hem deixat quedar perquè hi havia molta gent, però ja l'han vista, però estan tots allà al darrere i realment voldria donar-los les gràcies a ells i sobretot als actors, que avui n'han vingut 2 que venen directament de Banyoles i sincerament els vull donar les gràcies a ells, en Xavi Pérez i en Francesc d'Aranes. Bé, bona nit a tothom. Com diu l'Esteve, és una tercera vegada ja aquí. És un plaer també, un honor, no, poder presentar aquesta pel·lícula. Mai ens haguéssim pensat, quan la vam veure per primera vegada, que la vam posar junta amb els muntadors que també estan aquí, havíem muntat les escenes per separat i vam fer una primera versió tota junta i ens vam quedar, vull dir, tots amb la cara completament, vull dir, que no sabíem què pensar de les nostres pròpies imatges, de la nostra pròpia pel·lícula que havíem filmat i muntat. O sigui que la sorpresa i l'experiència d'espectador crec que serà important. De fet, una de les projeccions recents a França, al final en el torn de preguntes, un espectador em va dir, diu, si alguna cosa m'ha donat aquesta pel·lícula, diu, és que m'ha fet recuperar el sentit de la projecció pública. I això és molt important, perquè bueno, avui en dia l'època del consum, no? Privat, etcètera, etcètera, que la gent li fa una mica més de mandra de moure's, una pel·lícula com aquesta, amb una atmosfera tan particular que realment s'escapa bastant de la pantalla, i sobretot perquè toca, ja només perquè sigui pel tema de la nuesa, el tema de la sexualitat, del desig, que toca una fibra bastant profunda de la intimitat. I això, no?, interpel·la molt directament a tots els espectadors i amb alguna projecció que hi he estat es pot realment sentir com alguna part d'aquest ambient de la pantalla acaba flotant, no?, al mig de la platea dels espectadors. L'experiència, i no es tenen gaires vegades aquest tipus d'experiències. A més, la pel·lícula opera d'una manera, diguéssim, inversa a el que fan normalment les pel·lícules, que et donen, no?, et donen sensacions, t'ofereixen idees, t'ofereixen entreteniment, i aquesta més aviat et xucla, no?, més aviat et buida, més aviat et neteja. Està inspirada en el Marquès de Sade, que tenia també una mica, que feia, els seus llibres fan una mica en la serialitat, en una espècie, no?, d'estructura repetitiva que te va buidant, no?, en vez de donar-te idees, et treu idees i t'exprimeix, no?, quasi bé com una llimona. És una pel·lícula, com veureu, bastant extenuant, fins i tot des del punt de vista visual, molt barroca, molt interessant, plàsticament, i que, com he dit, és una pel·lícula que toca el tema del desig. Jo la defineixo com un poema a la nit. Era la idea des del principi, no?, crear una atmosfera que respongués i que recreés verdaderament la lògica de la nit, aquesta lògica improductiva, infèrtil, no?, una nit que sempre que acaba i torna a començar sempre des de zero, i on la percepció de les coses, de l'espai,
del temps, de la intensitat, del propi desig, la confusió, l'arbitrarietat mateixa i la confusió entre el voyeurisme i l'exhibicionisme, doncs això s'experimenta amb el màxim d'intensitat possible. Comença d'una manera més decorativa, més amable, amb una motius del 18, una espècie de ficció inofensiva, però mica en mica, com podreu comprovar i ho veureu al final amb la cara que fareu, es va tornant molt més fosca, psicològicament molt més fosca, molt més desesperada i, des del meu punt de vista, molt més interessant i molt més original com a experiència d'espectador. Teniu la sort, jo crec que estic bastant al dia del que es fa aquest any i crec que puc afirmar que és la pel·lícula més original de l'any. Això sense cap mena de dubte. I per tant, només per això, ja val la pena que hàgiu vingut avui. Vull dir, encara que després potser no sigui una experiència tan plena. Serà intensa, ens veurem al final, estaré per aquí fora, també podem anar a prendre una copa després i bueno, podrem comentar-ho tranquil·lament amb més calma. Moltes gràcies per haver vingut, no sé si hem d'esperar. A mi m'agradaria fer-te un parell de preguntes, una és justament per aquest retorn o aquesta permanència en el segle XVIII. No sé què és el que et proporciona de particular al segle XVIII aquesta aristocràcia francesa il·lustrada. És una casualitat. De fet, va ser un encàrrec al principi. Els hi vaig proposar quatre obres de teatre, de les quals tres eren de tema contemporani. Una era de tema històric, era aquesta, el llibertinatge, i van triar el tema històric, els hi devia agradar més amb ells. I a partir d'aquí pues, va anar sorgint. No? Es va fer una obra de teatre a Berlín i hi va haver-hi crítiques bastant negatives de l'obra de teatre, però n'hi va haver-hi una d'especialment negativa, alguna de positiva també, o fins i tot molt positiva, però en general, diguéssim, l'ambient corporativista del món del teatre, que ja sabeu com és, diguéssim, que es va posar en contra de qualsevol tipus d'innovació. I una de les crítiques dolentes, van escriure una frase que em va inspirar molt i de fet em va influenciar a l'hora de fer la pel·lícula. I diu, com crítica de l'obra, 2 hores i mitja d'actors abandonats a sobre l'escenari. I jo quan ho vaig llegir ho vaig pensar, és exactament la sensació que estava buscant. No? Però evidentment aquest senyor ni molta de la gent que ho van a veure no ho va entendre. Però aquest punt de partida, d'aquesta idea de realment abandonar els actors, i sobretot amb les possibilitats, perquè això en el teatre queden lluny, és molt difícil de realment, vull dir, escrutar aquest abandó. Però en canvi, no, i això doncs, molta gent del món del cine que va venir a l'estrena també em va dir, per què no ho fas amb cine, amb el teu estil, no, la teva facilitat per no, recrear i posar aquestes atmosferes estranyes i per ficar aquesta pressió, no, segur que seria interessant. I efectivament, una mica la idea de la pel·lícula a l'inici va ser aquesta, realment abandonar els actors a davant de la càmera, amb la possibilitat de les tres càmeres, de la incomunicació, etc, de crear com una espècie de performance on pues, inevitablement, i a causa sobretot això de la nuesa, no, la vulnerabilitat dels actors aparegués i alguna cosa de verdaderament íntim sorgís. No? I des del meu punt de vista, el més interessant de la pel·lícula és conseqüència d'això i és precisament que al principi sembla una ficció normal i corrent, històrica, i que mica en mica, sense moure's de lloc i de personatges i de vestuari, pues s'acaba transformant, acaba no, ressentint o acaba resseguint unes emocions i un malestar, podríem dir, una impotència molt més contemporània. Aquest moviment és el que més em va interessar i sobretot gràcies a la pressió de les càmeres, no, que poden filmar unes coses que l'ull humà no pot veure, i d'això pues, jo sempre n'he sigut molt conscient, i bueno, amb aquest treball magnífic també de tot l'equip tècnic i de tot dels actors, sobretot, dels quals, com ella ha dit, se'ls ha de reconèixer en aquest cas una gran entrega i un gran mèrit, i doncs, bueno, amb aquesta suma de coses crec que hi ha alguna cosa de revelador, hi ha alguna cosa realment inspirador. Una última pregunta. A Història de la meva mort apareix el personatge de Casanova. Aquí tenim el fantasma de Sade que va planejant per la pel·lícula. Aquesta evolució de Casanova de Sade vol dir alguna cosa? És una mica l'evolució de tot el meu cine, no? Potser a causa
de que al principi pues, es fabricaven les pel·lícules no, amb un aspecte lúdic més important, ara continua sent el mateix, però sí que és veritat que s'ha anat una mica de la llum cap a les tenebres. No? I potser aquesta és l'última tenebra, la més fosca i la més, no diria que trista, però sí la més desesperada de totes.